Bé, doncs, com deia, gràcies a Rosa Maria i gràcies a tots els assistents que esteu avui aquí. Jo, bé, com ja ha dit, soc Alba Sabater, de l'Observatori Blanquerna de Comunicació, Religió i Cultura, i us vinc a presentar una iniciativa que s'anomena Teotapes i que, bé, sorgeix a partir d'una reflexió que nosaltres hem fet després de veure els resultats de projectes com el que abans el doctor Micó ha presentat, no? I per això m'agradaria començar la presentació amb tres frases concretes extretes d'alguns dels projectes que nosaltres hem fet, que si més no creiem que són significatives. Un jove diu: soc catòlic batejat 100% ateu. Un altre diu que la religió no interessa a ningú. I una noia diu que, una noia musulmana, diu que d'entrada la gent, quan la veu amb el vel, li parla en castellà. Nosaltres, veient aquesta situació i veient els resultats dels projectes, com els anava dient, vam decidir, seguint l'exemple d'un model internacional que s'anomena Theology on Taps, de desenvolupar a Catalunya el model del Teotapes. I es preguntaran, què és el Teotapes? Doncs el Teotapes són trobades informals de joves, en aquest cas de la comunitat d'estudiants de Blanquerna, amb persones representatives o líders religiosos de les diferents confessions que hi ha a Catalunya. Així, seguem a la mateixa taula estudiants, és a dir, persones joves, i les religions, dos mons que de vegades, no, i segons ens mostren alguns projectes, alguns estudis, doncs no són sempre tan propers. Per què els joves? Primer perquè són la base de la societat futura, per tant el coneixement que tinguin els joves actualment tindrà molt a veure amb els valors de la societat que vindrà demà i per tant, si més no, és important. I després, perquè com ja els anava dient, es detecta una manca de coneixement sòlid i profund envers les religions, tant les persones creients de la pròpia com de les alienes i també les persones, evidentment, no creients. De fet, al voltant d'algunes religions es detecta també certs prejudicis, alguna imatge negativa i bé, doncs aquesta situació també és la que volem una mica vèncer, no, amb aquest model. I finalment també detectem aquesta manca de diàleg interreligiós perquè veiem que les persones que sí que són creients i que viuen la religió amb la seva pròpia comunitat, és a dir, en comunitats molt homogènies, no tan heterogènies. D'aquesta manera, nosaltres, juntament amb l'àrea de pastoral de la facultat, perquè sí que cal dir que és una activitat que porta l'observatori, però també l'àrea de pastoral, decidim engegar aquesta activitat, amb els objectius que ja els hi comentava, no? Apropar els joves a les diverses religions, fomentar el coneixement i la comunicació, per bàsicament trencar els prejudicis que hi ha a la societat i sobretot en els joves, presentar la religió als joves, però també molt important, els joves a la religió, és a dir, que les persones que venen, que són significatives en una confessió concreta, sàpiguen també com els joves els veuen, perquè també és molt important aquest cara a cara i que amb dues parts siguin conscients de la imatge que tenen un de l'altre per també entendre's i conèixer-se. I fomentar el networking. El networking en quin sentit? Doncs que no es tracta només de reunir els estudiants amb aquella persona que representa una confessió, sinó també de reunir-los entre ells. Perquè cal dir que a mesura que han anat avançant els teotapes, a part de que hi ha hagut més participació, també hi ha hagut participació fora de la Facultat de Comunicació. També tenim assistents de la Facultat d'Educació, per exemple. Per tant, són joves que de per si potser no sempre es coneixen, però comparteixen un interès, que és l'interès per conèixer doncs aquestes religions, no? I per tant, doncs això també creiem que és la base de cohesionar una comunitat al voltant d'aquests temes que no sempre estan presents sobre la taula de diàleg dels joves. I com ho fem? Doncs ho fem a una cafeteria, a un bar, a un lloc informal. És a dir, no anem a buscar ambients que portin certa pressió, certa seriositat als joves, sinó al contrari, on es puguin sentir lliures i còmodes de preguntar, de parlar, de debatre.
Per això fomentem doncs, això, el diàleg cara a cara en grups reduïts, solen ser entre 10 i 15 persones assegudes en rotllana, i doncs, això, en aquest ambient informal. Més enllà de la religió, aquests teotapes també busquen aquest coneixement entre, entre cultures, no? I de fet el lloc on se celebra el teotapes sempre té una relació amb aquella religió i amb aquella persona que en aquell dia és el protagonista. No? I això, seguidament, amb, alguns, amb els exemples de teotapes que hem fet, ho podran distingir. El teotapes es celebra aproximadament cada 3-4 mesos, per tant se'n fan uns 3-4 l'any. El primer el vam fer amb el que era el bisbe auxiliar de Barcelona, Sebastià Taltavull. Ell és d'origen menorquí, per tant la trobada va ser a l'Espai Mallorca, al Raval. Veuen que bueno, el grup de joves doncs això era d'una desena i ell representava evidentment el catolicisme. Quins temes van posar-se sobre la taula? Doncs des de la vida del bisbe, és a dir, la seva trajectòria, la seva biografia, la seva vocació, un dels temes que cridava molt l'atenció als joves era el per què el bisbe havia decidit doncs tenir una vida religiosa, no? Això era un tema que els sobtava molt i en què van insistir molt. També les polèmiques en què l'Església es veu envoltada moltes vegades. Temes com l'avortament també van sortir sobre la taula, és a dir, més enllà de la religió, perquè en el cas de la religió catòlica molts ja tenien uns referents i ja la coneixien, en aquest cas també es va parlar de temes socials, econòmics i fins i tot polítics. El tema de les eines digitals, evidentment, també va tenir un paper, com els joves, el que parlàvem a la presentació anterior, com els joves poden viure la religió a través de les eines digitals, i també es va tocar el tema de les relacions, en aquest cas del catolicisme, amb les altres confessions que hi ha a Catalunya. El debat va ser molt fluid i clar, si més no, als joves els sobtava la imatge o els trencava la imatge prèvia que tenien, no?, del fet de poder anar a aprendre alguna cosa amb el bisbe, que era una cosa que els trenca també doncs, aquesta barrera de comunicació que a vegades hi ha. En el segon teotapes va ser amb el lama Tubten Wangchen per tractar el budisme i va ser a la teteria Mai Luna, al Raval. També zones a prop, això sí que intentem, a prop de la facultat, llocs que siguin accessibles per als nostres estudiants. I llavors, doncs bé, en aquest cas, com que els referents religiosos no eren tan clars com amb el catolicisme, la conversa la va ocupar molt la filosofia budista, no? El significat del budisme, el lama va fer molt èmfasi en què significa, què vol dir, els joves van preguntar molt sobre aquesta filosofia de vida, no? També sobre la biografia del lama, això és un tema que sempre els interessa, és a dir, la biografia i la trajectòria de la persona i per què s'ha decidit a vincular-se a la confessió que està vinculada. Igualment les eines digitals, que com, bueno, com poden imaginar-se les visions del bisbe en aquest cas i del lama, doncs, a vegades de fons coincidien, a vegades no tant, i això també. Si alguns dels alumnes repetien en el teotapes, com és en alguns casos, doncs també els hi permet veure els contrastos, no?, i les diferents visions i els hi permet crear-se el seu propi mapa. En el cas de l'ama, sí que és veritat que també era curiós si abans els hi trencava aquesta barrera de comunicació del fet de poder aprendre alguna cosa amb el bisbe, doncs evidentment amb un lama budista que aquí molts no havien gairebé ni vist mai de manera així més propera, doncs evidentment també els hi ajudava a trencar aquesta barrera i envoltar-se no només d'una nova filosofia, d'una nova confessió, d'una nova religió, sinó també, i per això també estàvem a la teteria, d'una altra cultura. El tercer teotapes va ser ben just la setmana passada i va ser amb la Míriam Atibi. La Míriam és una noia musulmana nascuda a Lleida,
es una noia musulmana que es catalana. Ella ens en reunía amb ella a la teteria Medina Zahara, també del Raval, dir-los això, que les trobades, a part de ser properes a la facultat, són també sobre les 8, les 9 del vespre, perquè tots els estudiants puguin assistir i adaptar-nos als seus horaris de classe, tenint en compte que molta gent va a classe fins a les 9 del vespre, doncs ja intentem que tothom pugui assistir-hi, no? En aquest cas, doncs, vam prendre un té amb la Míriam. La Míriam és data analyst, és a dir, treballa amb el tema del Big Data, està molt posada en el món digital, i ella ens va parlar sobretot del seu paper com a dona musulmana nascuda a Catalunya, i com això pot, és a dir, com el seu origen, la seva cultura i la seva religió li afecten en la seva vida diària, no? Ella ens va explicar per què va decidir portar vel. Fa uns anys ella no em portava i era precisament la que ens deia, doncs, de quan porto vel, si no em coneixen, d'entrada em parlen en castellà. No entenc per què em parlen en castellà. Ella va parlar de lluitar per trencar tots els prejudicis que hi ha, i més en el tema del gènere, no? Una de les frases que ella deia és que en el seu cas moltes vegades religió i cultura es trepitgen i es confonen, i la manca aquesta de coneixement que hi ha entre les dues coses fa que es tingui una imatge que de vegades no és la més certa, i que per tant això afecta en la imatge que es té d'ella i en la seva vida, en la seva rutina. El diàleg amb la Míriam també va ser molt fluid. Es va distingir dels altres, doncs, perquè la Míriam, doncs, evidentment era una noia més jove, es trobava en una altra etapa de la vida que no pas el bisbe, que no pas el lama, i per tant, doncs, també estava bé tenir aquest referent, de manera que els estudiants poguessin empatitzar també per edat amb la persona amb qui es trobaven, no? Temes que s'han posat sobre la taula en els tres teotapes que portem ara fets i que creiem que s'obten i que són els que tenen més interès en els estudiants, no? Sobretot els temes culturals que són visibles, és a dir, en el cas del vel o en el cas del lama, les coses que trenquen més estèticament i visualment amb la imatge que ells tenen, no? amb el seu entorn, doncs això els hi crida l'atenció. Els hi crida l'atenció també el fet de que la persona hagi decidit vincular-se més o menys en aquella religió, i llavors també, doncs, els temes de gènere, els temes més, potser més polèmics, no? Com era en el cas de l'Església, doncs també és una cosa que els inquieta, i que tenint una persona tan representativa a prop, doncs s'atreveixen en aquest ambient més informal, més còmode, a parlar-ne, que pot ser en una conferència o en una facultat o en una classe, doncs els hi costaria més. Llavors, nosaltres, en aquests tres que portem i que tenim previst continuar, per exemple, amb els jueus, també amb els sikhs, perquè creiem que és positiu. Doncs creiem que és positiu perquè hi ha participació, cada vegada la participació és creixent, i de diverses facultats, amb la qual cosa creiem que l'experiència està sent bona i que ara està tancada en la comunitat blanquerna, però per què no? Es pot obrir a altres comunitats educatives, a altres comunitats de joves i fins i tot de no tan joves. És una experiència de trobada propera que és positiva per a totes les edats. La durada és d'entre una i dues hores, i també no vol dir que el debat no s'allargui més, però el límit de temps sempre és aquest, tot i que moltes vegades, doncs, els participants també es posen en contacte ja directe amb la persona i després s'ha donat el cas que han tingut relació per a altres aspectes. Ha tingut impacte en els mitjans de comunicació. Algunes dels teotapes que hem fet, doncs, han sortit a mitjans digitals com ara Catalunya Religió, que han cregut que el tema valia la pena d'explicar. I bé, en aquesta última ocasió també vam tenir assistents internacionals. Va coincidir que estava a Barcelona un dels directors de la xarxa Analin, és una xarxa euromediterrània, i també va, sabent el tema de la iniciativa, doncs, va voler veure de què es tractava, no? I va voler saber també la implicació dels joves d'aquí catalans, quina era, i la veritat és que també va veure que era bona. Doncs bàsicament
comentar-los això, que nosaltres continuem amb aquestes teotapes, que creiem que són una activitat bona, que sabem que aquestes petites reunions no són la gran solució a una situació de desconeixement i de manca de diàleg molt més complexa, però tot i que el camí ja recorre és molt llarg, petits passos són els que ens fan avançar, no? I nosaltres treballem amb aquesta idea. Per això que no es descarta la idea de modificar el format i els dic d'ampliar-ho a la comunitat més enllà de Blanquerna, de per què no, en lloc de que hi hagi un representant religiós, que n'hi hagi dos i obrir el diàleg i el debat també entre ells. És a dir, és un model que està en evolució, que davant els bons resultats que hem tingut creiem que és positiu impulsar-lo i, evidentment, si tenen alguna qüestió o algun dubte, els convidem a compartir-lo i, per què no, a participar en el proper Teotapes que fem. Moltes gràcies.